és d'Israel, és israelita. Quan ell cura Naaman, que era un senyor arameu, un general arameu, doncs en l'Evangeli es diu Jesús, li pregunten, diu, però per què va curar un arameu i no hi havia paralítics a Israel que no es podia curar? I llavors Jesús li diu, no sé exactament com li contesta, però li ve dir que la fe d'aquell home era molt superior a la fe de la gent d'Israel i per això el va curar. No? I va dir, vindran d'Orient i d'Occident, i s'asseuran a la taula d'Israel i els jueus es quedaran fora. I això sol passar. A vegades, és a dir, dit d'una altra manera, la major part de desastres de la vida venen primer de tot des de dintre i després ve el de fora. Normalment estem baixos de defenses i llavors es venen els microbis. Quan es cau una teula i ens trenca el cap, si tens un cap molt fort no es trenca. No es trenca el cap, es trenca la teula. Sí, home, i tant que sí. I si a més d'una teula és un bloc de 30 tonelades, segur que la culpa és d'això de 30 tonelades. Però qui es posa sota un bloc de 30 tonelades? És un tonto que s'hi posa. Per tant, també li ha sortit d'ell mateix la cosa. Vull dir, no sempre és veritat això d'una manera un a un, però estadísticament, com a promig, és molta veritat que la major part de coses es venen de dintre, als individus i a les comunitats. Que quan els de fora venen ja avança a podrir-lo de dintre. El famós Mommsen, que és un gran historiador de l'imperi romà, ell defensa que l'imperi romà no va caure pels bàrbars, sinó que va caure per crisis interiors, la crisi entre els esclaus i els senyors, i aleshores es va afeblir tant l'imperi romà que els bàrbars van entrar. I la major part de microbis que ens entren perquè són fluixos. Aquí hi ha tota classe d'espores, tota classe d'animals, i no poden prosperar. I quan han morts, surten cucs de tot arreu. Estan tots esperant. I no us penseu que surten els cucs de la terra i entren en el cadàver. No, els cucs surten del cadàver. Perquè les llavors dels cucs estaven en el cadàver quan era viu. I llavors, doncs, genera tot això. Això és molt important, que quasi tot surt de dintre. I després ve el de fora. Ho dic perquè la naturalesa ha decantat durant milions d'anys tots els experiments que ha fet, que són ja consolidats. I les coses estan totes molt ben fetes per aguantar el que tinguin d'aguantar. I aleshores una altra cosa és el cicle de la vida i la mort, que això ja està previst a la naturalesa i tal, no? Però el que se'n diu malestars, malalties i coses d'aquestes són degut a feblesa, normalment. I les comunitats humanes també no aguanten més que per coses de fora, per coses de dintre. I Jesús, per exemple, contínuament el temptaven que ataqués els romans, perquè eren els invasors. Sempre atacaven, perquè la majoria de gent eren independentistes i atacaven els invasors, no? I ell deia, no, vosaltres, sacerdots, escribes, fariseus, raça de víbores, sepulcres bloquejats, si vosaltres féssiu el que heu de fer, els romans no ens trobarien tan fluixos, no podrien a nosaltres. Però si poden és perquè de dintre ja tenim traïdors, tenim col·laboracionistes, tenim quislings, tenim petencs i tenim coses d'aquestes, i aleshores l'enemic que ve s'ho troba a les portes obertes. És a dir, Catalunya ha guanyat, no ha cedit ni un pèl, i a més aviat ha guanyat el PP. És a dir, el PP està dintre, el tenim dintre. Ha vingut de fora, està ajudat de fora, però l'hem acollit. Hi ha molta gent aquí dintre que és així. I llavors, doncs, el Gandhi, per exemple, no atacava mai els anglesos. Sempre atacava els indis. I els reforçava. Els atacava els que eren fluixos i els reforçava. I es deia, diu, a l'Índia li passa com el cos quan té la grip, no? Que quan estàs fluix t'entren tots els microbis. Diu, l'Índia està fluixa, no està fidel a si mateixa, i els anglesos, que estan estupendament bé segons la seva idiosincràsia, els hi sobra i se'n van per tot arreu, es fiquen a Austràlia, es fiquen a l'Àfrica del Sud, al Canadà, a l'Índia, tot arreu, no? Diu, però penseu una cosa, va dir el Gandhi, diu, els anglesos estan molt més feliços jugant a golf a Anglaterra que matant mosquits al clatell a l'Índia. Diu, en canvi, els indis que li han nascut a l'Índia amb els mosquits al clatell i estan acostumats amb els mosquits. I així estan molt bé a l'Índia, i no està més bé a l'Índia que no pas amb els caps de golf d'Anglaterra. Diu, i per tant el que han de fer els indis és reforçar-se, i quan se reforcin faran així, i els anglesos es cauran, com si fossin les paparres. Tots els exèrcits de la Índia eren indis, la majoria eren indis. Sí, sí, sí. Eren indis col·laboracionistes amb els anglesos. Per tant, recuperar el sentit de poble, el sentit de força pròpia, això és essencial. I això no és egoisme, això és tenir jo, és tenir subjecte.
una cosa és el subjecte i una cosa és l'egoisme, són dues coses molt diferents. I és totalment sacríleg carregar-se el subjecte propi. I per tant tot això d'auto-odi, aquestes coses que hi ha tant, oi? O col·laboracionismes o coses d'aquestes, tot això és falta de... Home, que si tu no t'estimes a tu mateix no pots estimar ningú. Exacte. I si tu no respectes no pots respectar ningú. Exacte. I si no tens una pàtria no seràs mai respectaràs la pàtria de ningú. Per tant, de tota manera no et desanimis, eh? No, ja ho sé. Bé, doncs ja està dit això. I fixeu-vos que comença així. Elies de Tisbé, el Tisbita de Galat, va dir a Acab, Acab era el rei, que l'hem vist aquí, per la vida del Senyor Déu d'Israel, a qui jo serveixo, et juro, el Déu d'Israel, a qui jo serveixo, aquí està dient que hi ha altres déus, però això no es pot dir a la Bíblia perquè són monoteïstes rabiosos els finals, els que van, les autoritats màximes posteriors, doncs el Senyor a qui jo serveixo, et juro que no hi haurà rosada ni pluja en tots aquests anys fins que jo no ho digui. Se comença així. És un típic anunci profètic. S'ha acabat la pluja, sequera. En tots els anys fins que jo no ho digui. No són bromes, eh? Fixeu-vos que aquí poso exabrupte. Comença a un rei 17, exabrupte. Exabrupte vol dir un començar així, flash. El Yahvé vivent, a qui jo serveixo, i la sequera. El Senyor va comunicar la seva paraula a Elies i li digué: vés-te'n d'aquí cap a l'Orient. A l'Orient vol dir travessar el Jordà i anar a casa seva, perquè ell estava a Israel. Bueno, també m'he oblidat de dir que aquest gran profeta, i en general els grans profetes, apareixen en els moments dels grans desastres. És a dir, quan el poble va bé no necessiten profetes. I això de cara a lo demòtic és interessant. És a dir, quan la demòtica, quan el poble funciona i està sa, no té per què, es redueix. El profeta no és res més que una persona, diguem-ne, que és animador social, que simbolitza una miqueta l'ànima del poble, però no té importància. Com tampoc hauria de tenir l'estat. És a dir, si un poble estigués benvingut i hagués consent, no tindria per què haver-hi estat. D'acord? O quasi vigents, molt poc. I en canvi, quan està malament, surt l'estat fort. L'estat fort i el poble fluix ben junts. I també, llavors, aquí a Israel, aquí avui dia està ja molt refinat i la persecució dels profetes és tan gran que no es veuen per enlloc, ni consten com a institució, diguem-ne. És a dir, no consta. No es diu que hi ha profetes com hi ha presidents de la Generalitat o hi ha jutges o hi ha coses d'aquestes. No es diu això. Perquè a més l'Església ha acaparat la funció profètica, teològicament ho ha acaparat ella, i llavors no deixa que ningú sigui, ella tampoc, i ella tampoc ho és, perquè no és profètica, sinó que és estructurada i jurídica. Perquè fixeu-vos que els tres pivots clàssics de la Bíblia per sobre del poble són el rei, els sacerdots i els profetes. I llavors aquest triangle és un triangle molt curiós perquè el sacerdot té en comú amb el profeta que treballen en coses sagrades. En canvi, el rei treballa en coses profanes. El sacerdot i el rei tenen en comú que són institucions regulades. En canvi, el profeta és atípic, anòmic i irregular i sense llei i tot el que vulguis. I el rei i el profeta tenen el en comú que són executius. I en canvi, el sacerdot és consellatiu. M'explico què vull dir o no? És a dir, i és molt interessant aquest trípode, és molt interessant. El profeta crea Bíblia, el sacerdot la llegeix, la comenta, la celebra, fa litúrgia, repeteix, rememora, revisa, això interpreta. Tot això és feina de sacerdot. I la feina del profeta és crear-la, la Bíblia. Però és curiós que els sacerdots que interpreten la Bíblia no se n'adonen que aquella Bíblia l'han fet profetes i no deixen que el profeta del seu temps segueixi fent Bíblia. Tots els profetes són perseguits en el seu temps i després, si el poble li entusiasma el missatge, guarda els escrits. I llavors s'han d'acceptar. I llavors el que fan els sacerdots i el rei moltes vegades és agafen aquests escrits, els retoquen i els posen a la mida.
una miqueta com fa l'Església amb els sants, no? Que en vida els persegueix i quan són morts els eleva als altars per a condició de que la biografia estigui retocada. És una cosa molt semblant amb aquesta, aquests processos de poder. Doncs en el moment d'Elies, el regne d'Israel estava fet una caca. És a dir, el regne de Judà anava fent el seu camí per una altra banda. I també hi ha algun profeta per aquí que anirà sortint. Però Israel estava fent molt mal fet. I això se simbolitzava perquè el rei s'havia casat amb una reina de Tir, que era del Líban, era Fenícia, i aleshores el poder de Fenícia era tan fort que estava entrant a Israel. I aleshores doncs, l'ànima de Fenícia es menjava l'ànima d'Israel. I és una guerra de déus, però també és una guerra d'homes, perquè eren més rics Tir que no pas Israel, encara que Israel era molt ric, molt més ric que Judà. I la riquesa d'Israel la va fer prescindir de l'ànima, les aficions a les coses. I aleshores, doncs, a sobre d'això, ve tota la influència fenícia i llavors surt el profeta fort. Surt el profeta fort perquè hi ha una situació límit, una situació grossa. El Senyor va comunicar la seva paraula a Elies, li digué, vés-te'n d'aquí cap a l'Orient i amaga't el torrent de Querit a l'altra banda del Jordà. El torrent de Querit és el torrent que passa pel poble seu, per Tisbe. Beu aigua del torrent. Jo he ordenat als corbs que t'alimentin. Bueno, aquí comença tota la parafernàlia típica dels escrits sobre profetes, inclòs Jesucrist, no? Els miracles, les coses meravelloses que fan, etc. No? Això es pot entendre doncs, com un miracle, o es pot entendre senzillament que has de viure del que hi ha a la muntanya. Que els corps t'alimenten com s'alimenten ells. No? Què? Sobre. És que no t'entenc. Sobreviure. Ah, sobreviure. Sobreviure. Em fa que és que sobre menjar per poder viure. Sobreviure, sí. Penseu que aquesta figura del profeta expulsat del territori, vivint amagat per les muntanyes com una cabra silvestre, és essencial a Israel. Això serà, i Elies és el prototipus, ja encara anirà dient més coses després, oi? I Joan Baptista, quan es posa a ensenyar en el Jordà i a batejar, diu que anava vestit amb una pell i que menjava llagostes del camp, saltamontes, no? Que és el mateix que això, com dient, aquest és com Elies, és el no, i es diu inclús que és la reencarnació d'Elies. No? I Jesús també diu, quan aneu a predicar, no porteu bastó, no porteu sabates, no porteu sarró, si no aneu així, sense res, a sobreviure. No? Això és, dir, és tot una tradició que dins del món cristià en diuen anar a l'apostòlica. En diuen, aquest va a l'apostòlica, vol dir que no porta res, que viu de l'aire del cel. És una frase que s'ha dit perquè els apòstols primers eren enviats per Jesús en aquest plan. I a més Jesús també es pinta moltes vegades que es retira al desert, que viu al desert, que li segueixen les multituds, que no tenen res per menjar, que ell no té lloc on posar el seu cap, i els guineus tenen on posar el seu cap, i els no sé quants, els llops, i no sé què, i el fill de l'home no té on reclinar el seu cap. Vol dir que estava precari, com aquest, precari, perseguit. Això que posa aquí, clandestinitat. Ell va fer tal com el Senyor li havia dit, se'n va anar a viure al torrent de Querit a l'altra banda del Jordà. Suposo que enteneu que és que el volien matar. Fixeu-vos una altra cosa també típica. Normalment el profeta el volen matar perquè diu coses que són les que no diu ningú, que no es poden dir. És el discurs políticament incorrecte i llavors doncs els volen matar. Tu no riguis. Bueno. Els corbs li portaven pa i carn cada matí i cada vespre. Hi havia aigua del torrent, i bevia aigua del torrent. Pa i carn, o sigui que era, no era vegetarià. Bueno, i ara ja heu rigut, vol dir que ens ha passat l'enfadona que va agafant. Ah, és una enfadona d'intensitat davant del tema. Sí, és veritat. Bueno. Doncs ja està això, no? Fixeu-vos que diu molt poques coses, fa xam, xam, xam. Ara ve un famós passatge, que és el passatge aquest de la viuda de Sarepta. Al cap d'un temps el torrent es va assecar, o sigui que els miracles de Déu tenen un límit, ja se li ha acabat l'aigua. Bueno.
Llavors va haver el trasbàs de l'Ebre i ho van arreglar. Es va assecar perquè no plovia el país, esclar, com que hi havia la sequera que ell mateix havia ordenat, doncs ell era víctima també de la sequera. Llavors el senyor va comunicar la seva paraula a Elies. Li digué, vés a Sarepta de Sidó i queda-t'hi. He disposat que et mantingui una viuda d'aquella ciutat. Bueno, primer de tot, fixeu-vos que tot el que va fent ell li va dient al senyor que ho faci. Això és molt interessant. En el Nou Testament es dirà, l'esperit va agafar Jesús i el va portar al desert. L'esperit va agafar Jesús i el va portar a Galilea i anava predicant la Bona Nova. L'esperit va agafar Pau i el va portar a Europa perquè ell se volia anar cap a una altra banda i l'esperit li va dir, no, tu vas cap a Europa, etc. És a dir, el profeta no és ell, sinó que és Déu en ell, o és l'esperit en ell. En aquest cas és l'esperit del poble, és el Yahvé, que és l'esperit del poble, no? I el profeta va mogut sempre per l'esperit de Déu. Fixeu-vos que això aquí és un dit que era excepcional. L'ideal, i això és el secret del Nou Testament que sempre em preguntes, és dir, què planteja el Nou Testament? Que tothom sigui profeta. Que tot sigui, ja vull dir, allà aquell desig de Moisès, recordeu? Tant de bo que tot el poble fos profeta, i us recordeu que ho vam llegir, no? Doncs aquest desig de Moisès, que és d'Elies, això està en aquesta llista d'aquí. Aquesta frase està per aquí, Ja la podríeu buscar per aquí. Doncs la idea és que tothom sigui profeta, és a dir, que tothom sigui, en l'Evangeli diu, de Chibilis Dei, és tret de l'Antic Testament, que siguin tots ensenyables per Déu. Ensenyables però dòcilment, vull dir, ensenyables amb el cor obert. Que estiguin amb el cor obert per aprendre de Déu tots. I llavors Déu va animant a tots. És a dir, que igual com la nostra ànima anima en totes les nostres cèl·lules, doncs l'ànima del poble té d'animar tota la gent. I quan l'anima, quan la gent és enduta per l'esperit del poble, a tot el poble és profeta. I ho diu poble sant, no sé què profètic, no sé què sacerdotal, no sé què real. Poble real, és que no sé com ho diu, això és un tros de Sant Pau, penso. Hi ha una frase d'aquestes així, més o menys. Però això és abans diu, convé que jo me'n vagi perquè vingui l'esperit. Exacte, perquè Jesús es trobava en el sentit que feia massa paternalisme, diguem-ne. Entens? És a dir, al principi està bé que Jesús hi sigui i tal, però després ha de marxar. I la gent s'ha de trobar cara a cara amb l'esperit. O sigui que, i això és fortíssim. Això a mi m'encanta, Elies, sense res, quatre frases que posa per aquí. Hi ha més de quatre frases, però vaja. Una altra cosa curiosa és que l'envia en el territori dels seus enemics, perquè Sarepta és a Sidon i Sidon és Fenícia. O sigui, l'envia precisament a casa dels seus enemics, però també ho ha fet a David. No sé si recordeu que David va anar amb els filisteus. Doncs aquest també se'n va a casa d'una viuda. I també a Jesús li diuen, no hi havia prou vídues d'Israel que se'n va tenir d'anar allà. Bueno, ells se'n van allà perquè el perseguien. Jesús també es va tenir d'amagar diverses vegades. És a dir, en el temps de la vida pública de Jesús a Galilea, que va ser molt curta, diverses vegades s'explica que Herodes el va matar. I una vegada i ell s'amagava. Llavors la interpretació piadosa és que es retirava per resar. I també resava, i evidentment es retirava per resar, però ell es retirava perquè el mataven, si no, i s'amagava. I una de les vegades li diuen, escolta'm, que l'Herodes et vol matar. I ell contesta, digueu-li en aquesta guineu que avui demà estaré aquí i demà passat ja no hi seré. El dia que tinc una mica de paciència, i ho deia perquè estava rodejat de multituds i no el podien matar allà davant de tothom. I va fer la seva feina i després se les va guillar. Però li va dir, digueu-li aquesta guineu. I després, al final, quan ja està condemnat a mort per Pilat, a dalt porta Herodes, té aquell que buscaves, aquí el tens. Bé, doncs, al cap d'un temps, el torrent es va assecar perquè no l'hi ha de ser. Després el tema de la viuda. El tema de la viuda, una espècie de, quasi diria, perdoneu perquè no dic això, però una espècie de pau, de saber allò que va ocupar-se l'administració, et donen un imprès. I diuen, sol·licitud per no sé què, i et posa totes les coses, t'omplir, no? Doncs per ser profeta, una de les coses que has de fer és resucitar un fill d'una viuda. És a dir, si no, no és un profeta de Catalunya. Això li passa a Elies, li passa a Eliseu, li passa a Jesús, tots tenen la seva viuda, que ara sortirà això, no? Després, el tema de la viuda és un tema també interessant, per una altra banda. És a dir, per què és viuda? Fixeu-vos que en els salvatges primitius vivien en uns clans
o amb unes tribus o el que fos, que eren 30-40 persones. En canvi, des de que hi ha l'imperialisme en el món i la lluita de classes, tot es trenca i només hi ha la família pelada, papà, mamà i nens. Aleshores, aquestes es troben solos en el peligro. I quan resulta que el pare mor, és una desgràcia, perquè apareix l'orfe i la vídua. Llavors, a Israel, sempre que llegiu els salms, en el lloc que surt molt sovint la paraula Déu atén les orfes i les vídues i les atén a la seva tribulació, surt molt sovint això, l'orfe i la vídua, era el signe d'Israel de parlar del qual Marx parla de la lluita de classes, els oprimits. És a dir, signe que s'ha trencat la societat és que hi ha orfes i vídues. Perquè quan eren 30-40, encara que morís el pare, hi havia 29 pares més per ajudar. I si moria la mare, hi havia 29 mares més, per dir-ho d'alguna manera, no? En canvi, si va sol, doncs es queda un sol amb els d'això i és un pes gros, no? Per tant, és el signe d'estar amb els oprimits. És a dir, Jesús, Elies, Déu l'envia amb una vídua que tenia un orfe. Això és una cosa. Una altra qüestió, també, encara de la vídua. És a dir, aquest tema està tractat, ja el mirarem algun dia, amb llibres de després del Nou Testament, en què els jerarques doncs, recomanen que la persona que vulgui fer parella, que es casi. Sant Pere diu que sigui, que el bisbe sigui un home d'una sola dona. Diu que sigui un home d'una sola dona, com dir, els capellans ja poden tenir dues dones. I la gent corrent pot tenir dues o tres dones, les que vulgui, però un bisbe no, home, un bisbe amb una n'hi ha prou ja. Això deia així, avui dia ni bisbes ni capellans es poden casar. Però és una castració d'aquestes típiques. Aleshores, doncs, resulta que Pau, ell es queixa, amb un escrit que segurament no és d'ell, que se li ha posat, es queixa de que tots els apòstols van amb una companya. Diu així, és una companya d'apostolat. I que ell és l'únic que va sense companya. Probablement també hi anava amb companya, quasi bé segur. Però això després es va, diríem, radicalitzar. Però llavors en la Didaché, que és un llibre que està escrit en el mateix temps que els últims llibres del Nou Testament, llavors allà la comunitat cristiana ja ha guanyat la línia jeràrquica i la línia profètica ha quedat arraconada. Però no gosen, perquè tenien molta fama els profetes en el Nou Testament, perquè en el moment primer del Nou Testament tots eren profetes, després resulta que surten unes jerarquies, i llavors, això és llarg d'explicar, ja ho explicarem quan fem el Nou Testament. Però aleshores, doncs, el llibre de la Didaché és un llibre contra els profetes, però molt fi. És un llibre que parla de la jerarquia, parla de la litúrgia, etcètera, molt interessant, institucionalitzar la comunitat, però diu una cosa molt curiosa, diu, si ve un profeta, el tanto, perquè els profetes els tenien fora, però venien, feien visites, passaven, no?, perquè el profeta sempre camina. Aleshores, doncs... Què els donava l'actitud del profeta? Vox Populi, la veu del poble, la veu de la comunitat, de la gent que el tenia per tal, però aquesta pregunta està contestada en el llibre aquest, que aquests jerarques que estan escrivint aquest llibre diuen el tanto, si és un verdader profeta o un bon profeta. Llavors posa una llista de coses per saber si és bon profeta o no és profeta. M'entens? O és fals profeta. La posa una llista i posa aquesta llista. Llavors, a part d'aquesta llista, que és molt discutible, llavors posa una altra cosa. Diu, i en tant en el tema de les dones dels profetes, diu el llibre aquest, diu, no els jutgeu els profetes. Sant Pau diu que el profeta no pot ser jutjat per ningú que no sigui des del mateix esperit de Déu. Però això és de l'altre, no el jutgeu. Diu, perquè així van actuar els profetes antics. I es referia a Elies. El qual suposa, aquell escrit suposa, que la gent entenia que Elies amb la vídua, que ella s'entenia la mar de bé. A part que li donés menjar. No? Igual com els altres profetes, i posa una conclusió d'aquelles típiques de senyor eclesiàstic, dient, si aquest profeta fa això, però no ho recomana, és bon profeta, però si ho recomana de fer-ho, és un fals profeta. O sigui, ell sí, però que no contagia els altres. Això és un escrit molt interessant, amb unes notes. Està editat a Argentina, amb un tio que sabia molt, però vaja, són llibres antics, del temps de Jesucrist, quasi bé. Però també n'hi havia dones profetes. També n'hi havia, sí. Moltes, moltes, sí. El Nou Testament està ple.
la profetessa Anna. Sí, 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 sí. Profetessa Anna que està amb Simeó, oi? Anna i Simeó. Sí, sí. Bueno, les dites aquestes coses sobre les vídues, oi? Tingueu en compte que llavors, doncs, com que els molestava que les vídues s'entenguessin els profetes, doncs aleshores en el Nou Testament, a la carta a Timoteu, fixa que fa molt Nou Testament, eh? La carta a Timoteu, doncs, recomana que hi hagi una espècie d'estament com si fos un monestir de vídues. Eh? És a dir, parla de com han de ser els bisbes, com han de ser els preveres, com han de ser els diaques, com han de ser les verges i com han de ser les vídues. Les verges són el que diem els monges. No? Però llavors hi havia una espècie d'ordre religiosa de vídues. No? I això, en el temps del Vaticà II, que moltes coses d'aquestes van remoure, un famós francès que es deia l'Abbé Caffarel ho va instituir a París, una associació de vídues que feien vots o promeses o el que sigui, i vivien quasi religiosament, no? Quasi com monges. I la meva mare ho va implantar aquí i ho va escampar per tot Amèrica. I és la que traduïa el català i traduïa el castellà tot el de França i anava allà i tal, i es va entendre molt bé. I quan va morir va voler que en el seu, a les seves mans hi haguessin les promeses aquestes de la germandat, no germanor, no sé com li deia, la fraternitat, la fraternitat de les vídues. Bueno, el que ho porta aquí és mossèn Vergés de les monges aquelles de Sant Anglí, del carrer Anglí. Aquell és el conciliari de tot això d'aquí a Catalunya. És un dels meus. Les d'Anglí? Sí. Sí, però elles no són vídues, eh? Ell està allà amb les monges aquelles, porta és el director espiritual de les monges, però a més és el director d'aquesta altra cosa, que és externa. Tens, aquestes vídues viuen a casa seva, amb els seus fills i tal, bueno, i prometen normalment no tornar-se a casar, per exemple, etc. Però vull dir, són estaments que poden tenir la seva gràcia com a coses i institucions d'una societat, no? És una manera de fer. Mentre no prohibeixin, mentre no, això, si volen fer-ho i els agrada, i són, no deixa de ser una forma de fidelitat a Déu, el Brahma Kariya que posaven aquelles nos, recordeu aquella pàgina de nos de l'indoeuropea i del sànscrit que vas posar l'altre dia, em sembla que una pàgina. Era vosaltres que se'l va donar. Sí, crec que sí, les negacions, les 20 negacions. Les 20 negacions de l'hinduisme. La primera per a Rússia, vas comentar que ho tornaries a portar dimecres. El dimecres va donar. Aquí no. Aquí no, però per un full que són les 20 negacions sagrades de l'hinduisme. No. Molt bé. Bueno. Doncs ja veu el que dona de si només la paraula de la vídua, eh? La sequera també ha de donar molt de si, no? Aquesta sequera que diu que no deu ser pas d'aigua. Segurament que no, però no se sap, vull dir, s'ha d'interpretar, s'ha d'interpretar que sigui això o altre. Aquesta sequera té molta relació amb el desert, amb la relació, i el desert també és un desert, oi? El desert hi ha sequera. I això vol dir, doncs, que fallen les coses d'aquest món. Que no hi ha esperit. Que no hi ha esperit i llavors el món s'asseca. I la pluja és... Exacte. Fixeu-vos que discutíem abans del començament el bateig d'aigua i el bateig de foc. I la pluja seria un bateig d'aigua, entens? Seria les aigües salvadores, no? Però ja veuràs que també el dia també surt amb el foc, també, amb el foc. L'aigua viva i el foc. Sí, fa més coses l'aigua bíblica, però també bé, no sé. Aleshores, ell se'n va anar a Sarepta. Arribat a la porta de la ciutat, veia una vídua que recollia llenya. La va cridar i li digué, porta'm, si et plau, una mica d'aigua en un gerro que vull veure. Quan anava a portar-la ahir, Elies la va cridar de lluny estant i li digué, porta't també, si et plau, un tros de pa, estava fa molt enc. Ella va respondre, fixeu-vos aquí els corbs ja fallen, eh? És a dir, els corbs també, com que hi ha molta sequera, ja no inventen pa. Ella va respondre, et juro per la vida del Senyor, el teu Déu, fixa't, eh? Per la vida del Senyor, el teu Déu, que no tinc gens de pa. Només se'n queda al pot un grapat de farina i una mica d'oli a la gerra. Era pa d'oli, eh? Sabeu el que és el pa d'oli? Als pagès es fa molt el pa d'oli, és boníssim. Boníssim. Bueno, és un pa que es fa amb oli, mira. Sense aigua. Farina i oli. Sense aigua. Sense aigua amb oli. I sense llevat. No, amb llevat. Llevat, sí.
Ja, prenia el seny, però... Jo només em queda al pot un grapat de farina i una mica d'oli a la gerra. Ara recollia unes branques per coure-ho per a mi i per al meu fill. Ens ho menjarem i després morirem. I no tenia res més. Llavors l'Elies li va dir, creus que això té una intenció, però forta, forta, eh? No tinguis por, vés i fes tal com has dit, però amb la farina que tens, coma primer un panet i porta-me'l. Abans de tu i el teu fill, porta-me'l a mi. Perquè ja em couràs per tu i per al teu fill, perquè això diu el Senyor Déu d'Israel. El pot de farina no es buidarà, ni la gerra d'oli s'acabarà fins al dia que el Senyor enviarà la pluja a la terra. Dit d'una altra manera, en el llenguatge que tu deies, no? Aquella gent sí que té esperit. Els que estan amb el profeta, Jesús diu, el que doni un vas d'aigua amb un profeta tindrà mercè de profeta. És a dir, donar aigua amb un profeta és fer de profeta. Només donar aigua amb un profeta el que reconeix la profecia, per tant ell ja té l'esperit allà dintre. Això és important, tot això. I després a la Nirajé, malgrat sigui tan antiprofètica que no ho sembla si ho llegeixes distret, doncs diu ben clar, una vegada demostrat que és profeta una persona, llavors els jerarques de la comunitat que pleguin i que s'assegui el profeta i que presideixi la comunitat del profeta. Diu això, perquè els profetes estan per davant de tothom. Això diu la Nirajé. Imagineu el respecte que feien els profetes en aquell temps que els volien treure però no podien. No? I diu, i del millor que tingueu, i de les primícies del que tingueu, doneu-li primer de tot al profeta. O sigui, que és curiós, eh? Recordeu allò d'Abel, que va donar el primer i el millor. És a dir, això, el profeta és Déu, és una forma de parlar de Déu, no? De parlar de l'esperit transcendent. No? Aleshores, no s'adora la persona física del profeta, sinó que s'adora Déu en el profeta. Llavors, aquí Elies, que és un descarat, perquè va directe, així, flash, no et moriràs, tranquil·la, tu primer dóna'm una a mi. Esclar, això exigeix de la vídua i de l'orfe, de la vídua, doncs exigeix la fe. És a dir, que per damunt de tot i de la vida i de la mort hi hagi la creença de que ell és l'esperit, que té l'esperit de Déu. Esclar, això es pot entendre d'una manera més rebaixada, dient, esclar, com que els va prometre que no faltaria la farina, això no és xollo. Llavors, sí, esclar que ho farem, si és a la base d'això, però se la jugava. Enteneu, no? Aquesta incertesa, no? Aquesta incertesa fa que es demostri que aquella persona té fe. D'acord? Ella se'n va anar i va fer tal com Elies li havia dit. I en van menjar ell i ella amb tota la seva família. Veus? Aquí passa allò també que dèiem del cens i tot allò, no? Que quan es castiga un es castiga tota la família, doncs també quan es fa bé un es fa bé tota la família. És a dir, que el bé està, com a mínim està contagiós com el mal. Durant dies i dies. Tingues en compte que va marxar d'allà perquè la condemna de la sequera no afectava Fenícia, només afectava Israel. I en va menjar ell, el pot de farina no va buidar-se ni l'oli de la gerra s'acabava, tal com el Senyor havia anunciat per boca d'Elies. I ara ve la famosa resurrecció del fill de la viuda. Un temps després d'això, el fill d'aquella dona, la mestressa de la casa, es va posar malalt i la malaltia era tan greu que el noi es va morir. Ella va dir a Elies, deixa'm estar, home de Déu, has vingut a casa per recordar a Déu les meves faltes i fer morir el meu fill? És a dir, l'atribueix amb ell. Però les faltes d'ella, recordar-me les meves faltes. Per recordar a Déu les meves faltes. És a dir, Déu s'havia distret de les faltes d'ella i Elies diu, no, aquesta dona no te'n fiïs Déu, perquè és dolenta. Llavors Déu diu, ah, si és veritat, no m'havia donat, i llavors mata el fill. Doncs ell li va respondre, dona'm el teu fill. Elies el va rebre dels braços d'aquella dona, el va pujar a la cambra de dalt on vivia, és a dir, ella estava en una cambra de més amunt, i l'aixegué al seu propi llit. Després va invocar el Senyor dient, Senyor Déu meu, fins i tot aquesta vida que m'hostatja vols mal, que fas morir el seu fill. Fixeu-vos, això és tràgic, no? És aquesta tragèdia. I aquestes tragèdies són el preludi, flash. Llavors s'ha estirat tres vegades sobre el nen
i va invocar encara el senyor dient: Senyor Déu meu, fes que la vida torni a dins d'aquest infant. Però que li va costar, va estar tres vegades. El senyor va escoltar el crit d'Elies, la vida tornà a entrar dins de l'infant i l'infant va reviure. Elies va prendre el nen i el baixà de la cambra de dalt. El retornà a la seva mare i li digué: mira, el teu fill és viu. La dona va dir a Elies: ara veig que ets un home de Déu i que la paraula del senyor que tu pronuncies es compleix fidelment. Això últim és el que se'n diu la confessió de la fe en el bautisme. Aquesta frase: ara veig que tu ets un home de Déu, que la paraula del Senyor no es compleix fidelment. És un càntic en lloança de l'esperit i de funcions, tot això, no? I ha funcionat tot això. I això com s'ha d'interpretar aquesta resurrecció? O com es pot interpretar? Des de la pura i llisa miracle, seria el més material de tot, que estava mort i ja em va tornar a reviure. I dintre d'aquí tots els descreguts que no s'havia mort, sinó que era d'això, tal, que hi havia, només era una suspensió temporal, que passa a vegades, no? Des dels que ja són més esotèrics, que diuen que doncs, hi ha una reencarnació, hi ha l'esperit d'Elies que passa amb ell, o l'esperit de Déu que li entra, etc., que va i ve, és a dir, de l'altra vida amb aquesta, fins a dir que tot això no va passar res d'això, sinó que senzillament doncs, es posa com un exemple límit, no? És a dir, com un exemple límit, que has d'estar disposat a la mort, que ja és la segona vegada, perquè ja ho he dit allà, menjarem i morirem. Aquest noi es moria i es va curar. Es pot entendre d'una manera més humana, més natural, més natural, més miraculosa. Tot, menys que si era mort, va trobar la vida, tot menys això. S'ha d'entendre tot menys això. Això tu, perquè no... Esclar, tu perquè no hi creus, però hi ha gent que no, que et pensa que és exactament el que tu dius que no. Hi ha gent que això ho interpreta al revés, no? Però per mi, les dues coses, tot no, perquè si dius tot, llavors alguna cosa bona hi haurà en aquest tot. No? Però vull dir, tant creure que el va curar amb trucos orientals, o jo què sé, o amb maneres de medicines esotèriques, o el que sigui, tant si és això com si és un miracle pur i llis, això és la interpretació, diguem-ne, material, no material, és a dir, el peu de la lletra. No? Llavors, doncs, el peu de l'esperit, diguem-ne, és que t'has de jugar la vida. I qui es juga la vida, encara que mort, viurà. I és igual. Jo, per exemple, en el tema de la resurrecció, que és un tema complicadíssim, diguem-ne, un tema d'això, que és el mateix, però a l'engròs, a més, en plan industrial ja, perquè tots hem de ressuscitar, no? Doncs, per mi, no és que està dient que ressuscitem, perquè hi ha molts problemes. Llavors, un caníbal s'ha menjat un missioner, qui ressuscita, el caníbal o el missioner? I se li ha integrat en el seu cos, no hi ha molts problemes. Ah, sí? Però llavors el tros de carn que és del caníbal i que és del missioner, qui se'l queda? Anava a dir que... Si tu als 90 anys fet una caca no m'interessa, eh? O sigui, jo vull ressuscitar als 33. Estava a punt d'acabar una frase important, eh? Sí, l'hem deixat així. Això que ha sortit diverses vegades, oi? És a dir, la gent pensa que venim de Déu i que anem a Déu amb la mort, eh? Això és el mort i això és el naixement, no? I que entremig hi ha la vida. I en la vida hi ha l'edat adulta, que és la màxima de forces, la màxima de vitalitat, i després de caient i tal, no? Doncs hi ha tota una pastoral, diguem-ne, del naixement i de la mort. De preocupar-se molt de les festes de naixement i preocupar-se molt de les litúrgies de mort. I els capellans es dediquen molt als nens, els fan catecisme, i molt als avis, els hi van els set primers divendres de mes, i els porten a congregar, i el viàtic, i la sermonció, i les visites als malalts, i totes aquestes coses, no? Llavors, tota aquesta part d'aquí, que fa part important, doncs els capellans no gosen gaire, no saben com fer-s'ho. I a les iglesies, quan hi ha iglesies encara, hi ha misses encara, hi ha algú, les dones es posen a primera fila, els homes es posen allà esperant que acabi el capellà per guillar-se-les,
Ahir entren, quan ja veu que el capellà surt, és a dir, primer estan esperant al carrer, és als pobles, oi? El capellà es va revestint, i quan ja està revestit el capellà i surt cap a l'altar, llavors entren tots, es posen a l'última fila, oi? I llavors, a l'hora del sermó, van a ficar-lo fora, eh? Ah, això mateix. I quan acaba el sermó, tornen a entrar. Molt bé, això són detalls, eh? De tota la pel·lícula. Sí. Home, també el millor es pot interpretar que aquell de mort física no ho era, sinó simplement que li creia el profeta. I tot de cop se li va encendre una llum i va creure en aquest profeta. Per aquí va, per aquí va. És a dir, la visita profètica no es fa ni aquí ni aquí, sinó que es fa aquí. No? Aleshores, la persona que en un moment determinat, en comptes de seguir la llei de la vida, se t'enganxa per aquí, doncs això és la nova vida, que és el que se'n diu normalment la resurrecció. És a dir, la resurrecció no és una cosa que passa aquí, després de mort, que ressuscites, que és com es predica, clar, normalment. La resurrecció és entres en una nova vida. En una nova vida, en vida. I encara que se't mori el cos, oi? Per exemple, quan es tira un coet a la Lluna, o bueno, un satèl·lit artificial, el coet puja així, i el coet es queda en òrbita, aquí. Però les càpsules cauen totes. Les càpsules i els motors i tot el que servia per pujar cau tot el que hi ha, cap avall. Però ell queda dolant així. Però això és un símil del que vull dir, mira com riu. Sí, és un símil del que vull dir. És a dir, és la nova vida. La nova vida que la vius mentre vius i que a més quan et mori te n'enteres. I el que es queda dalt és l'esperit i el subjecte no. El subjecte sí, tant en quant es diu jo sóc l'esclava del Senyor. El subjecte és la rendició total a Déu perquè em dóna la gana. Sí, però vull dir, quan... Per consens amb Déu. La consola cau i el teu cos mor, el subjecte no està lligat al cos. És que ara m'estàs preguntant què passa aquí. M'estàs preguntant què passa si hi ha subjecte, no? I no, a dalt. Bueno, però és que a dalt és abans de morir. Sí, però dius, encara que et moris, dius allò que eres. No, jo això ho dic. Jo no ho he dit. Jo només dic que quan et mors, et mors. Aquí s'acaba. I aquí no hi ha res més. I allò també s'acaba. Però si allò no és temps, aquí no hi ha temps. Aquí sí que hi ha temps, però aquí no n'hi ha de temps. Però està lligat a tu, no? A tu subjecte. I això va caient, i que va caient. El tu no, el teu cos. El que va caient és el teu cos. El teu subjecte, no? En un moment donat de la vida, connectes amb el nostre model. O no connectes. En el nostre model, el moment està aquí, el fenomen està aquí, el subjecte està aquí i l'objecte està aquí. Doncs, el fenomen és el que és mort, però això és etern. Això és temporal. Això és temporal. I el subjecte queda al mig. Tot el que té d'aquí cau. I tot el que queda d'aquí queda. No sé si et contesto prou. Però és clar, el subjecte com a tal queda partit, com si diguéssim. És que arriba un moment que el subjecte s'uneix a l'esperit. És l'equívoc que hi ha a l'orient també de l'Atman i el Brahman. Que hi ha qui diu que l'Atman ha de morir perquè hi hagi el Brahman i neguen l'Atman, i altres diuen que l'Atman és el mateix que el Brahman. El Rig Veda diu Atman, Brahman. És a dir, l'Atman és el Brahman. Però és clar, és la part del subjecte que és eterna. El muero perquè no muero. Ara, si tot és per subjecte, doncs coses identitàries, llavors tot això cau. És clar, quan estàs preguntant el subjecte queda, m'estàs preguntant al fons una cosa identitària. Perquè tu vols que el meu subjecte es mantingui com a meu. La consciència de la persona... No, però una cosa és la consciència, que això queda segur. Això també l'Orient ho té claríssim, el xit, que és la consciència, està tot arreu de gust per aquí. Ara has dit la teva, ja. La paraula teva és la paraula que lliga amb el cos. Entens? Llavors, la tevitat és el que segurament es perd. Però la consciència no. Això també ho diuen a l'Orient, que una gota d'aigua, quan cau al mar, es perd la forma de gota, però l'aigua no es perd. La pregunta és, la consciència què és? La forma de la gota o l'aigua d'allà dintre de la gota? És aquest mateix problema. La gota potser té consciència de ser gota, també. Per exemple, jo tinc consciència que hi ha alguna cosa que em separa de tu, d'ell. Jo no sento el teu braç, ara. Però saps què passa? Que el que fa la gota és l'aigua. És a dir, el que tu dius gota no és res. O què és?
però jo, per exemple, de la meva vida... És una funda, és com un guant. L'important és la mà, i la mà queda tota. Sí, la identitat cau avall. Sí. Per tant, és una forma de dir que el subjecte individual a dalt no hi és. A dalt o... La individuació del subjecte no hi és. Exacte. Però no és ben bé el que has dit tu. Per tant, com que hi ha una àrea l'obre oita, la gota del xiri. Però per exemple... Tu eres xiri, no? Trobes de molècula? Tot això, diguem, des del punt de vista del mare, són veritats, preguntar aquestes coses. És una veritat. Davant de lo meravellós que és, que de ser tres molècules d'aigua passes a ser 3.000 milions de molècules d'aigua i estàs en comunió amb tot. Ets tu i més, com els verds i més. Ets tu i més, has dit. Sí, tu i més. Però tu també hi és. Bueno, home, perquè hi ha la gota, l'aigua de la gota hi és. Però no com a gota. Però no és teu, el tu no és teu. És la preocupació principal de tots els temps, aquesta. Sí, però... Si el tu com allò es manté... No, si cada dia ens abandonem i passem el tot amb la son i no ens passa res tranquil·lament, això dormint. I no sé quina preocupació tenim. I si ho fem conscient i perdem el sentit del jo, és fantàstic. Les dues coses. Sí, jo. I el de més. Sí, jo.